Hola, bon dia a tothom, benvinguts a aquest bloc literari del Festival Posa-hi tu l'accent. Soc la Pineda Baquer, seré qui conduirà l'acte i estic molt contenta de presentar-vos els quatre escriptors que formen part d'aquesta taula, que en primer lloc tenim l'Adrià Pujol, que és antropòleg i escriptor. La seva obra s'ha centrat molt també en l'àmbit geogràfic de l'Empordanet, del Baix Empordà, i té obres com ara les que ha parlat de l'Empordà, la guia sentimental de l'Empordanet i la carpeta eslava, en la qual la varietat dialectal del Baix Empordà hi té un paper molt important. Després també tenim la Laura Casanovas, que és de... Un momentet, que m'he apuntat aquí, que m'ha dit que ho digui. És un poble de l'Alt Urgell que es diu Gès. És escriptora i filòloga, fa de professora de català a Andorra i es dedica sobretot a la novel·la infantil i juvenil, per la qual cosa també és molt interessant veure com aquestes varietats dialectals també es poden aplicar dintre de la literatura infantil i juvenil. Després també tenim en Joan Randé, que crec que quasi que no cal presentar-lo. El Joan, tot i que és nascut a Barcelona, va créixer aquí a l'Espluga de Francolí, per tant ell juga a casa, ha format part del col·lectiu Ofèlia Dracs i també ha treballat molts anys de periodista al diari El Punt Avui, i no segueixo perquè podria estar tota l'estona. Vaig traduir alguns centenars, vaig escriure alguns centenars de guions per Catalunya Ràdio, però no existeixo, soc mort. Bueno, no, jo el veig bastant, vull dir, si no tindríem un problema, si estigués mort, però bueno, aquí el tenim, ha fet molta feina realment i ens agradarà molt veure també quina és la seva postura dintre de les varietats, com ha aplicat les varietats lingüístiques dintre de tota la seva obra. I finalment també tenim l'Aina García Carbó, que és poeta, és del nord del País Valencià, és la presidenta del Prat, que és la cooperativa de lletres. El Pont. Perdó, sóc jo que escric, disculpa. El Pont, cooperativa de lletres. Cooperativa de lletres. Ha estat Premi Festa d'Elx de poesia, a més és mestra i també es dedica a la docència d'escriptura creativa i amb aquests tallers d'escriptura creativa que fa amb la canalla li han atorgat també el premi diverses vegades, el Premi Sant Bori. Ja fet aquestes presentacions, farem unes preguntes i també començarem. Les primeres respostes que donarem seran d'una persona que no ha vingut, que no és aquí, que és la Marta Rojals. Ja sabeu que és una escriptora que evita qualsevol aparició pública, però ens ha fet el favor de li passar les preguntes i ens les ha respost així per escrit, per la qual cosa ens servirà també molt d'una mica de punt de partida amb aquestes qüestions. Comencem. Entenem que les varietats dialectals de la llengua poden constituir una eina literària que pot marcar la diferència en l'obra d'un autor. I quina creieu que seria la millor manera per aplicar-la? La Marta diu que no sé quina és la millor manera, però sí que he comprovat que buscar-la, per l'experiència que en tinc, porta a la paràlisi. A la paràlisi. O sigui, el que intenta dir és que no hi vol pensar gaire perquè si no arribaria a un punt en el qual ja s'aturaria el seu procés literari. Com ho veieu, vosaltres? Comences tu, Aina, potser? Sí, a veure, jo crec que al cap i a la fi el carrer és imprescindible i sobretot jo en les criatures, que treballen les criatures i escrivim i creem i que fem, estar al peu del carrer i escoltar-los parlar i adquirir aquest vocabulari, aquest lèxic que tenen, potser més dialectal, més del poble, més casolà, sí que és positiu. Jo considero que és positiu perquè al cap i a la fi començar a crear, és la llengua mare en la que tu t'expresses i crec que és molt important. Tot i això, òbviament,
tot i la importància d'aquesta varietat dialectal de les expressions d'un mateix municipi o d'una mateixa comarca, necessitem, òbviament, una regularització i trobar-nos, que ens entenguem arreu dels països catalans. Però jo sí que crec que és una aposta intel·ligent de cara a les criatures el fet d'acceptar aquesta realitat que al cap i a la fi és la seva i és la manera que tenen de conèixer el món. I crec que és important partir d'aquesta base seva. Llavors, entenc que no cal deixar de banda, o sigui, l'estàndard, evidentment, és molt útil, especialment en la lletra. Després ho seguirem treballant amb aquest tema de diferenciació entre llengua estàndard i varietat dialectal, també amb varietats lingüístiques amb creació literària, però el que entenc és això, que el que no es pot fer és tampoc bandejar-la perquè al cap i a la fi de la llengua literària, perquè... És una riquesa. I, per exemple, el País Valencià, que diem poal i no diem galleda, o espill i mirall, les criatures allà diuen espill i diuen poal. Clar que sí, al cap dels anys tots ens treballem i ens esforcem per a que aquesta cura del llenguatge se mantinga, però crec que és essencial, sobretot és començant en les criatures que comencen a expressar-se, que s'expressen de la manera més natural possible. I això és xafant el carrer, és a partir d'una acció directa del que tu sents, aquest sentiment, i expressar-lo, és la seva llengua, com la nostra, clar. Joan, com ho aplicaries tu, aquesta eina literària que pot ser les varietats lingüístiques? Jo sento parlar molt de proximitat, fins a l'extrem que s'ha perdut la idea de què vol dir proximitat. Però una cosa que no és de proximitat no val res, no? Dic proximitat perquè nosaltres, el dialecte, és la forma més pròxima que tenim, més apropada, de la nostra parla. I s'estima el que es té. El que no es coneix no es pot estimar perquè no existeix. Per tant, vostè també entén que aquesta varietat lingüística també és una riquesa dintre de la llengua literària. Ja que em parles de riquesa, et diré que a casa meua vam tenir minyones totes de Miralsot. Miralsot en aquella època era un poble. Avui és un barri de Fraga. Avui és un barri de Fraga. I me'n recordo que d'aquella època, me'n recordo encara de la Victorina. Bueno... Té una mica d'aigua aquí, si de cas. Joan, si estàs... Sí. Perdoneu. Cantava a la vora del riu Mare, m'he deixat les espardenyes. Mare, no ho digueu al pare, que ja tornaré per elles. Una anàlisi acurada d'aquesta jota fa veure l'estat ja en aquella època de castellanització de la llengua i al mateix temps l'estat de catalanització de la llengua. Nosaltres teníem minyones de Miralsot perquè parlaven en català. Per què parlaven en català? I a casa, que eren de dretes, no es tolerava que gent que no parlés en català. Fins a l'extrem que teníem un parent que es deia Pasqual Jacé, ne dic el nom,
casat amb una cosina nostra i a casa es deia «Los militars són dropos, no us en fieu dels militars». Això és gent de dretes, Laura, que podries fer alguna aportació més? Sí, no sé. Bueno, Joan, és que anem una miqueta justets de temps. Em sap molt de greu, però clar, si hem de dinar el dinar que ens tenen preparats estupendo a l'Hostal del Senglat, d'anar una miqueta... Sí. Bé, jo vinc d'un poblet, com ha dit la presentadora, d'un poblet molt petit de l'Alt Urgell. Estem molt a prop d'Andorra i jo fa molts anys que treballo a Andorra. I jo recordo molt la parla que es parlava a la Seu, la que devia parlar jo també quan era una nena petita allà, i que és la parla que encara la gent molt gran, la gent com el meu pare, com la meva tieta, gent que té 80 anys, encara la segueix parlant. És una parla molt autèntica, molt pròpia i que d'alguna manera penso que s'està perdent moltíssim. Jo me'n vaig anar als 18 anys a estudiar a Barcelona, després me'n vaig anar a viure a Alemanya i ara fa 15 anys que he tornat allà i jo noto com l'he perdut. Aquesta parla una miqueta l'he perdut bastant. Els primers anys que estava a Barcelona la gent només obria la boca i em preguntaven a veure d'on venia, d'on baixava, em deien concretament, perquè a l'oïda ja els devia sonar a manera de parlar molt muntanyenca. I durant aquells anys, als anys 90, molta de la gent que veníem del Pirineu i arribàvem a Barcelona, d'alguna manera intentàvem amagar la nostra forma de parlar, intentàvem aprendre a fer la vocal neutra, que per nosaltres és terra ignota, la vocal neutra al Pirineu no existeix. En aquell moment, la gent de la Seu o la gent dels poblets del Pirineu, l'únic català que sentíem era el català que parlàvem allà, perquè no hi havia ni TV3, ni hi havia res més, és a dir, l'únic model que teníem era el nostre propi model dels padrins, dels pares, i per això es va preservar molt durant molts anys, aquesta manera pròpia nostra de parlar. Les primeres generacions que vam marxar a estudiar a Barcelona o a Lleida o fora vam començar a perdre una miqueta aquesta llengua. Jo crec que la vaig perdre una mica, aquesta variant, i al tornar una altra vegada a viure a la meva comarca i al posar-me a escriure literatura, vaig decidir que volia escriure contes i també volia escriure novel·les per la gent jove, vaig pensar que era molt important, d'alguna manera, en la mesura del possible, reflectir aquesta parla que s'està començant a perdre i que jo la volia d'alguna manera subjectar, salvar els mots, com deia Salvador Espriu, de que no se'ns escapessin, de no perdre'ls. Però alhora també, al fer una creació literària, tu intentes tenir una veu natural i pròpia i que no sigui una cosa forçada i estranya. I llavors tampoc no he volgut mirar les llistes de les paraules de l'Alt Urgell o d'Andorra que estan perdent-se i el que he fet ha estat escoltar molt a la gent gran, escoltar molt el meu pare, escoltar molt els meus oncles, escoltar molt a un amic que tinc capellà que té 80 anys, que és d'Andorra, i una miqueta fixar-me en la seva manera de... les paraules que fan servir, la manera de construir-les, i això intentar-ho reproduir amb la novel·la juvenil que faig, i que és novel·les que se les llegeixen alguns estudiants també d'Andorra o de qualsevol lloc de Catalunya, i penso que d'aquesta manera poso un granet de sorra a que no es perdi aquesta llengua, perquè realment penso que està molt en perill la manera de parlar nostra del Pirineu, que és la mateixa que d'Andorra. És curiós, amb Andorra tenim una frontera al mig, però lingüísticament som idèntics. I llavors la meva contribució vol ser aquesta, però també fer-ho de manera molt natural per tenir una veu narrativa que em senti meva. Si faig servir paraules del dialecte que em pertany però que jo ja no utilitzo, em sentiria una mica estranya. I llavors penso que com a autor literari el que hem de fer és intentar tenir una veu pròpia, una veu original, però els nostres trets no dissimular-los o amagar-los, sinó potser potenciar-los d'alguna manera. I això és el que intento fer quan escric. I per això els meus textos no són molt dialectals, però sí que crec que hi ha bastants trets que es poden identificar. Molt bé. Adrià, com ho veus tu? Bé, gràcies. A veure, com ho diria això? Ho portava preparat i és important. Això, mireu, totes les literatures fetes i acabades, rodones, la francesa, l'alemanya, l'anglesa, la nord-americana,
la italiana, estan acostumades com una cosa, com si fos la cosa més natural del món, que escriptors i escriptores escriguin dialectalment. I no és una qüestió, no ho viuen a la catalana manera o a la valenciana manera o a la mallorquina manera, sinó que ho viuen com una cosa normal, no com un acte heroic de lluita constant, que és el que ens passa a nosaltres, les quatre que som aquí, que cada vegada que escrius una frase en català sembla que estiguis fent un acte de resistència, bueno, sembla no, l'estàs fent un acte de resistència cultural, política, social, etc. Llavors, jo em vaig plantejar, quan vaig començar a escriure, vaig començar tard, per sort, crec que és una cosa que s'ha de començar tard, ara es comença molt d'hora. Què em vaig plantejar? D'escriure i, per tant, viure com si ja visqués, com si jo ja tingués una literatura acabada, feta i rodona. És a dir, quan jo treballo amb el meu, no és que posi dialectalismes o accents o paraules estranyes o que recuperi que sí, però no ho faig, si més no, amb el retrovisor constant de hem de salvar alguna cosa. I amb això no vull desmereixer tot el que heu dit, sinó que crec que és sa que un escriptor o un escriptor visqui en plenitud la seva eina principal, que és l'idioma, amb dialectalismes o sense. Aquesta era una cosa. L'altra, així més de pressa, abans fèiem un cafè fora i fèiem un cafè, un parlava empordanès o barceloní, perquè també tenim aquesta esquizofrènia, tots els que hem estudiat a Barcelona, que mai saps si has de parlar una mica més de pagès, si no, perquè és un caos. Doncs parlàvem amb empordanès i barceloní, en valencià i en català del Camp de Tarragona. Es diu així, no? Sí. Perquè mai saps també quin ou trepitges i quin no. No, és que jo parlo no sé què. No hi ha ningú de Reus I aquí les Plugues parlaven dos dialectes absolutament marcats. Veus? Però vull dir que, i a més, mira, nosaltres a Begur, jo soc de Begur, Salem, a més Salem, i abans els explicava, parlàvem amb 3 catalans diferents, en 3 registres diferents, i jo els explicava que Begur, Salem, que és una cosa mallorquina, ibicenca, menorquina. Què passa? Que tu vas a Begur i poc sentireu que la gent Salem. Només quan ens enfadem. És a dir, el dialecte, que és una paraula molt lletja, el to, a mi m'agrada més parlar del to de cadascú és el que hi ha més endins. El que passa és que després fas entre gent i se t'enganxa una mica d'accent valencià, una mica d'en Joan, una mica teu, una mica l'altre. Jo us enganxo el tròbot, poder. I si ens hi passem hores parlant, acabarem tots enganxats una mica de tot. Doncs escrivint passa una mica el mateix. Jo m'expulsaria del cap aquesta sensació, i acabo, d'acte polític, de lluita, que hi és per se, que ja ho sabem que hi és, i em posaria, o m'agradaria que la gent es posés a escriure tal com pensa, tal com s'enfada, tal com estima i tal com es mor, i poca cosa més. Perdó, i m'he deixat una nota al peu. També és veritat que si ets empordanès ho tens una mica tot més pagat que els altres. Sí, clar. Això és així. N'hem parlat abans. Això és així. I llavors, també és veritat que una mica volent, una mica sense voler, la marca Empordà, si la coles per allà i una mica de paraules d'aquí i d'allà, doncs poder vens més llibres, però això sí, ja està. Moltes gràcies. Passem una miqueta... En aquest sentit, jo crec que està molt bé el que heu parlat, però tornant una mica a com utilitzar aquesta varietat dialectal, aquestes varietats lingüístiques, com us documenteu? Això sí que tenia una mica de curiositat. Si ho feu de manera conscient, aquest ús de les varietats lingüístiques de la vostra pròpia, us documenteu? Busqueu bibliografia acadèmica o us fieu només de la vostra percepció de la llengua oral? Heu parlat, sobretot tu, Aina, i Laura, parlàveu que escoltàveu molt i que d'això, però aneu una miqueta més enllà. Jo aprofito per llegir la resposta de la Marta Rojals, que deia: jo no tinc prou textos a l'esquena per parlar d'un mètode. Quan m'hi he trobat, he partit de la meva percepció de l'oralitat amb tota la inconsciència. No era cap cosa meditada. Perdoneu, perquè jo parlo, clar, amb accent de Vila-seca i això està escrit amb accent de la Palma d'Ebre, però bueno, és Lost in Translation. No va ser fins que em vaig adonar que no hi arribava que va vindre el seny.
Em faltava humilitat, memòria i també referents. I amb el text vaig córrer, amb el text fet vaig córrer a l'auxili de la bibliografia, l'Human al revés. En concret, a l'obra de la doctora Olga Cubells, que deu ser entre el públic. El Marc et saluda, Olga. I aquí no agrairem prou el camí que ens ha obert a molts acomplexats de la llengua del seu poble. Això sí, si sabés el que sé ara ho hauria fet diferent. Primer m'hauria documentat i després hauria mirat de reflectir més acuradament la parla en els escrits. Fem una mica al revés ara? Molt breu. Tu, Adrià? Sí? No, bueno, si ho fem al revés, vull dir, jo poso una frase només. Els escriptors i les escriptores, enllà de parar l'orella al carrer, que sí, que és obvi, però vull dir, això, si ets bona persona ja ho fas sense ser escriptor. Pares l'orella i vols saber què es cou al teu voltant. Llegint, vull dir, jo quan m'encallo, agafo un llibre d'algú que en sàpiga més que jo i a veure què se m'encomana. No ho feu. Però documentar-se és això, vull dir... Home, si anem a lloms de gegants i gegantes, que hi eren abans que nosaltres, i els hem de llegir. I només llegint-los ja és que ja està, ja et passa per dins. Bé, ja està. No sé. Sí, jo reprenent el que diu l'Adrià, jo com a escriptora tinc com un petit trauma, i és que abans de ser escriptora i ser professora de català jo havia treballat durant 4 anys a l'Institut d'Estudis Catalans fent diccionaris, fent de lexicògrafa. Això em va provocar aquests 4 anys redactant definicions de diccionari que em va venir com una petita al·lèrgia als diccionaris. Quan m'he posat a escriure, jo sempre escric sense mirar mai cap diccionari. És a dir, la meva documentació única és la llengua que jo sento, la llengua que llegeixo en els llibres, i penso que he tingut 2 grans sorts. Ha estat, per una banda, ser una gran lectora i llegir molta gent i de molts diferents estils i de molts diferents èpoques i regions, i també he tingut la gran sort de criar-me en una família a la Seu d'Urgell amb un català molt conservat, que jo penso que el català que parlaven els meus pares és el mateix català que s'havien parlat fa 800 anys a la Seu. I penso que aquestes 2 barreges de tot el que he llegit literàriament i tot el que he escoltat en el meu poble, sobretot fa 40 anys, quan jo era petita, que era la manera de parlar molt pròpia del Pirineu, ha creat una riquesa suficient per mi que no em cal ja mirar cap més diccionari ni mirar cap més recull de paraules, les vaig caçant al vol, les vaig recordant una mica. Gràcies a aquestes 2 fonts. Perfecte. Joan, digueu. Jo tinc una confusió que es revela de seguida perquè jo no puc aportar ciència, només puc, per desgràcia, aportar experiència. Experiència sí, 82 anys. Bueno, el meu pare era de l'Espluga, la meva mare de Barcelona, les minyones eren de Fraga. A casa, a l'hora de dinar, no es parlava de res més que de llengua. Fins a l'extrem que en dèiem cloquer del campanar, perquè les cloques eren les campanes. Potser antigament era així, però devia fer 400 anys, saps? Bueno, res més. Vostès, més que res, és sobretot aquesta llengua oral que ja hem mamat de casa, amb diferents... També amb diferents... No és el que dèiem... Sí, i tenim un mètode i és que cada vegada em vaig radicalitzant més a l'ús del dialectalisme. Perquè és el més natural que em surt, saps? Sí. Llavors és un treball de la llengua així, el que ha parlat abans vostè de la proximitat, veritat? Aquesta llengua més propera és la que... Diem que els iaios són molt putes, per entendre'ns. I fem veure que no sabem, però sí que en sabem, saps? Però... Jo no he dubtat mai que vostè en sàpiga, Joan, però està bé que ho aclareixi. Molt bé.
Disculpa, Aina, sisplau. No, per favor. Doncs a mi em passa contràriament a tu, Laura. Jo sempre he sigut de... M'agrada molt, de fet, llegir el diccionari per vici. És una cosa que m'agrada molt. Però, sobretot, Jo he m'agrada perdut el moltes diccionari... hores llegint el diccionari valencià-balear i amb aquells dibuixets petitons. Collons, això ho tenim a casa. Sí, està ahí. Bueno, l'Alcover Moll, evidentment, ens ha salvat a tots els que no parlem valencià, català de Barcelona, ens ha salvat molt. Jo sempre dic, si surt l'Alcover Moll, tira. Si no surt el Diec, m'és igual. Clar. No comptem mai les hores que hi hem perdut, llegint aquest diccionari. O guanyat, com una o guanyat. novel·la. O guanyat. Molt bé. Guanyat. Sí. Bueno, doncs això, no? Que la lectura del diccionari és una cosa que m'agrada molt i, bueno, sempre s'aprenen coses, fins i tot a les enciclopèdies, perquè això es fa cicles de 21... Bueno, però, sobretot, m'agrada molt fer recerca als diccionaris de sinònims, el d'Albert Jané especialment. És una cosa que m'agrada moltíssim a l'hora de, doncs això, no? De veure les diferents imatges que té un concepte, de les diferents formes que se pot abordar una idea. Perdona. M'agrada molt fer aquesta documentació. T'agrada el diccionari de sinònims, però quan tries un sinònim, tries aquell i no l'altre. Però no cregues, No sempre. Però no l'altre. Però l'altre està. Perquè n'hi ha moltes excepcions per a una paraula. Els sinònims són relatius. I moltes imatges. Justament per això, no? Jo soc escriptora, he fet narrativa fer novel·la, he fet assaig, però sobretot soc poeta, és una cosa que és intrínseca, com respirar, no? I és això, vull dir, el diccionari de sinònims té una riquesa d'imatges, de conceptes, de situacions possibles, supertransversals i, en fi, el diccionari de sinònims m'agrada. Soc molt friqui en la lectura de l'Albert Jané especialment, però m'agrada més llegir-lo físicament que no anar i fer una recerca a internet perquè ja directament has de posar la paraula que vols que digui el sinònim. S'ha de saber també per fer servir la web del diccionari de l'Albert Jané. Saps què vull dir? Que tu quan entres al web i fas una recerca ja has de posar quina és la paraula que tu vols fer la recerca. Quan tu estàs llegint un diccionari a l'ús, tu vas fullejant i descobreixes altres coses que si fas una recerca directa no la trobes. Però això amb els nens, amb la canalla ara, és molt difícil que sàpiguen fer servir un diccionari en paper perquè estan tan acostumats a buscar les webs i tot això. Llavors, clar, també perds també aquesta... Jo, per exemple, a classe és una cosa que és una ferramenta. Ja ho és per a mi com a escriptora, que m'agrada moltíssim i crec que, i vull dir, a l'aula està sí o sí, el diccionari ha d'estar, s'ha de saber fer per descomptat una recerca i el diccionari de sinònims també, no? També la meva documentació, com la resta d'ací de companys, escoltar la família, la gent del poble i sobretot també com a autora llegir moltíssim i sobretot sense menystindre ni moltíssim menys perquè sort que tenim del nostre territori tan gran, però de llegir als i a les autores de la meva terra, pròximes a aquestes comarques meues, en un registre, pot ser més occidental, en unes expressions, fins i tot un refraner, moltes vegades distint, divers, que no per això en menys valor, ni moltíssim menys, no? Clar, perquè a vegades tenim com els autors estàndards que sembla com si... Que clar, el seu model de llengua també és un model dialectal, el que passa és que com que sovint estem parlant d'autors que molts estan centrats a Barcelona, clar, és com la llengua que hagis de tenir de base, no? Però clar, conèixer aquests autors locals que locals o del País Valencià, perquè... Sí, ja t'entenc. Sí. Però, bueno, i del que estàvem parlant, que era un punt de la pregunta a l'hora d'escriure, no? Com ho expresse. Jo soc de Castelló, soc nascuda a Castelló de la Plana, al nord del País Valencià, com bé has dit, Pineda, i allà, no sé si ho sabem, però acabem en moltíssimes paraules, però per part de... Bueno, el pare és de Benicarló, i allà dalt ja parlen en la O. I a mi em passa molt, però molt és moltíssim, que estic escrivint un poemari i tinc incongruències perquè escric un poema i me n'haig d'acabar, jo cante, i és que un altre, jo menjo,
però me surt així, i jo crec que això també és la riquesa, no? És el que estem dient de la pròpia essència, que al cap i a la fi és la teva manera d'expressar-te perquè és el que tu estàs sentint. I si ja modifiques de primeres aquesta essència natural, jo crec que la resolució final no és una vegada l'acabes, la treballes i fas cohesions i fas tal, però la primera que siga el crit directe, com te vinga, com naixca, ja n'hi ha sinònims, ja n'hi ha... Molt bé. A Itàlia el Mussolini en deia parlare in lingua, parlate in lingua. I cap escriptor no escrivia in lingua. És un model lingüístic el d'Itàlia que clar, és molt diferent del català, però a més, clar, ja in lingua volia dir no dialectes, sinó llengües diferents directament. És això. Clar, igualment al cap i a la final... Llegeix el Pavese, llegeix el Pavese. No, clar, sí. Doncs és això. Justament la revista El Temps ha parlat en un dels seus últims números dels possibles perills de la dialectalització del català en la llengua literària. Ha sigut com molt oportú, en tant que la pot allunyar d'un estàndard que ha costat molt d'aplicar. Com la valoreu, aquesta qüestió? La Marta Rojals diu el següent. D'entrada, i sense ser gaire justa, m'agafen ganes de dir mort a l'estàndard, perquè vinc d'una època en què ningú ens va ensenyar que existia un estàndard nord-occidental. L'escolarització, els mitjans de comunicació, la cultura ens matava la llengua que havíem mamat a casa o al carrer. Ens la censurava, ens la redreçava amb filferros, ens deia que el que dèiem no era correcte, ens tornava insegurs i acomplexats, ens canviava la percepció de qui ens havia transmès aquell patrimoni, padrins, veïns, ens desdoblava la personalitat. Parlant érem uns i per escrits érem uns altres, traduïts. No acabaria. És una colonització dins de la colonització. Tota la culturització era en central. De manera que avui, quan sento estàndard, el meu subconscient encara l'associa a aquest adreçador de masses. I no me n'he refet. Soc un ésser ressentit pel trauma, perquè vaig perdre l'adquisició d'una riquesa lingüística amb uns anys clau i de gran ja no he tingut eines per recuperar-la. Això és molt interessant, no? Vull dir que la TV3 fins encara ara, tu vas a la programació de TV3 i quasi que l'única que parla en occidental és la noia de cuines, que és de l'Omella. La resta són tots... Jo, per exemple, també tinc un amic que és de Lleida i és actor i quan va anar a l'Institut del Teatre li van recomanar que anés amb un logopeda perquè perdés l'accent de Lleida. A TV3 hi havia una locutora, de la qual no m'estalviaré dir el nom, però tothom sap qui és, que dissimulava que era de Lleida i ens fotia una ràbia. Sí, bueno, sí, sabem qui, que la recordem, és la Maripà Huguet. Però és interessant això que ha explicat la Marta. Vostè com ho viu, Joan? Com ho veu, això? Jo crec que cadascú ha d'escriure i ha de parlar com li surt, evitant els castellanismes, perquè el castellanisme és una pressió premeditada per fer-nos desaparèixer. I nosaltres ens resistim. Molt bé. Laura? Sí, jo crec també que a l'hora de fer creació literària és molt important adoptar una veu natural. Jo penso, de vegades llegeixo coses que em semblen com encarcarades i poc artificioses i llavors jo no me les crec. És a dir, si volem forçar la llengua com a escriptors per convertir-la en una mena de constructe per motius, no sé, reivindicatius o polítics o de salvapàtries, de vegades ens surten textos que no són prou autèntics, que no són prou naturals i que llavors ja no són la llengua autèntica. Jo penso que com a autors el que hauríem de fer és cadascú expressar-se i mostrar-se tal com és i fer servir la seva llengua tal com la parla ell amb la seva variant. Potser tampoc no cal forçar-ho tant. En algunes llengües crec que passa que s'exacerba tant la variant dialectal
que al final aquell dialecte ja es fa gairebé incomprensible per la gent de les altres variants. Això passa, per exemple, a Alemanya. Jo parlo alemany normal, diguem, el Hochdeutsch, però alguns dialectes no els puc entendre, tot i que jo sé l'alemany neutre. Llavors, hi ha obres literàries que estan escrites d'una manera dialectalment tan marcada, premeditadament tan marcada, per distanciar-se tant de l'estàndard, que una persona que només sap l'estàndard, perquè l'ha après com a llengua estrangera, per exemple, és gairebé incapaç de llegir això. Jo crec que això tampoc és desitjable. Penso que la riquesa de les variants és meravellosa, l'hem de preservar, però que potser tampoc no cal forçar tant la màquina i allunyar-nos tant de la llengua comuna. Potser els que volen dir els de la revista és intentar de fugir dels extrems. Hem passat d'uns anys en què als anys 90 a Barcelona la gent que veníem de fora de Barcelona fèiem veure que havíem nascut al barri de Gràcia i ara potser el perill que veuen és que ara vulguem ser tant del nostre poble que el del poble del costat ja no entengui el que diem. Al final és com escriure com en gonella, que és com es diu també aquests sectors feixistes directament de Mallorca que volen diferenciar, diuen que allà no parlen català, sinó que parlen mallorquí i el que fan també és una translació del català fonètic i que s'allunya de l'estàndard. I això sí que entenc que el perill que voldrien dir de la revista El Temps era per aquí. Cal observar que els mallorquins que diuen això segurament que a casa seva parlen en castellà. No, això estic convençuda, això està clar. Però són els mateixos sectors blavers del País Valencià. Ahí anava jo. Ahí és una va, però... No, doncs ahí anava jo, no? En eixe perill, perquè és perillós, una cosa... Bueno, això tu ho has dit molt bé, no? Els blaveros al País Valencià, al final el que fan, el que estan fent, i ja fa anys, però ja sabeu, la situació política que tenim ara mateix està molt, molt, molt difícil, és quasi desolador. I és això, és agarrar la varietat fonètica, com s'ha parlat, i fins i tot arribar a normatitzar-la en el sentit de, intentant fer carrer al calçador on sigui, abanderar-ho, jo què sé, m'ho vaig a inventar, però fem un cartell, imagina, posa-hi tu l'accent, i el fan ells, i igual es posa-hi sense l'H, posa-hi tu l'accent sense l'apòstrof, pam! I així no ho tens, i així no ho venen, i el problema és que s'està validant per molts... És que no sé què està passant al País Valencià, vull dir, però això és una cosa que no sabem ningú des de fa molt de temps, no? Però al cap i a la fi el que jo crec és que cal buscar un equilibri. No ens enganyem que és la mateixa llengua. Sí, a Mallorca, a Menorca... La llengua és la mateixa. El registre, per sort, és diferent. Per sort tenim sinònims, paraules diferents i que fins i tot tenen accepcions diferents en un lloc o un altre del territori. Crec que és una riquesa enorme i que tenim una sort molt i molt i molt gran. I a l'hora d'escriure com a autora jo crec que hi ha que buscar una cohesió i una coherència en la teva obra, en quin és el públic, que això també és important, al qui t'estàs adreçant, perquè jo no escric no escric igual perquè el meu pensament quan estic creant per a criatures, el meu cap és una criatura en aquest moment, o quan estic escrivint de manera natural que podríem dir que és poesia per a tots els públics. Que odio això de les etiquetes de poesia per a xiquets i poesia per a adults. La poesia és poesia i ens aniria bé a tots llegir poesia infantil. Però la poesia també és un gènere que no sé per què costa. I jo crec que és això, que cal arribar a una coherència, a una cohesió que jo mateixa ja me passa en això que he dit de la conjugació de la primera persona, d'acabar en no, o buscar paraules, lèxic, proper a les criatures, a les meves comarques, perquè n'hi ha, per exemple, a Alacant, expressions, lèxic, vocabulari, que a mi no el sé. A mi m'han dit, estàs d'autoritzant massa, i dic, com? Això vol dir soritzar, és que no sé com és així, d'autoritzar. D'autoritzar vol dir que estàs soritzant, estàs parlant massa i massa coses vols averiguar. I això, per exemple, aquesta expressió no sabia que existia i ara la utilitzo moltíssim, me pareix xulíssima. I potser utilitzo d'autoritzar en les meues obres
però com és una paraula, que és el que estem dient, que no he crescut en ella, que el meu ser, Aina, no s'ha construït en aquesta paraula, de manera natural no me surt. Veus, ara he dit no me surt. Igual podria haver dit no me ix. És que depèn. Com que hem parlat abans, t'has empaltat una mica de... Sí, no, però com el pare Benicarló, Sí, saps? Nosaltres, la meva parella, nosaltres, és de València, vull dir, jo porto un mix que me pareix brutal, me pareix xulíssim. I, no sé, agraïda estic. Fantàstic. Adrià, ja amb la teva intervenció ja acabaríem, perquè anem una miqueta justos de temps i... Res, 2 minuts. No, Hi ha 3 nivells. O sigui, una cosa és quan escrivim, i aquí sí que hem de ser curosos i curoses amb l'estil que hàgim triat, però bàsicament no tant la quantitat de paraules estranyes o no estranyes o dialectals que hàgim triat, sinó, sisplau, amb la sintaxi. Perquè la sintaxi castellana ha entrat al moll de l'os de la sintaxi catalana. A una velocitat... Si dius, hòstia, això no és català. Vas llegint, totes les paraules són catalanes, els verbs estan ben conjugats, però la sintaxi és castellana. I quan això passa estem morts. Vull dir, les novel·les de gent força jove, no té per què sempre, perquè hi ha de tot, no sé quina proporció, però que n'hi ha moltes escrites amb sintaxi castellana que guanyen premis en català, així. Aquesta n'és una. L'altra és que quan parlem, llavors, Ancha és Castilla, ho diré en castellà. I diré bueno, i diré rato, i diré apoyo, i diré, com diem a l'Empordà, no em llama, et llamo. Què passa? Parlant no hi ha problema. I tercera cosa, em sembla una mica una cantarella de l'enfadós anar mortificant la llengua estàndard, perquè una llengua franca és benvinguda sempre. I on serà aquesta llengua franca si no és a TV3? Vull dir, ja sé que hi ha aquella senyora que fa el noticiari reduït en aranès, el Pere Codonyan, que el van perdre, que tenia aquella manera de parlar fabulosa, francesa. Perfecte, però no passa res perquè hi hagi un estàndard, tampoc, saps? Jo ja sé que si ets perifèric, i també és el meu cas, odies Barcelona, però això ja ve, és marca de fàbrica, vull dir, però tots els països del món la perifèria odia la capital. Està bé i tot, està bé i tot. Està bé, tampoc passa res. Però, tant Barcelona, antibarcelonisme, antitv3isme, el burocratès, el TV3és, d'acord, això és un odi sanot, però algú ha sentit mai o ha parat l'orella al barceloní genuí, que és una de les variants de català més saboroses que hi ha. Els barcelonins, els de tota la vida, parlen un català collonut, el Xava, i el Xava té coses que estan molt bé. Vull dir que, aviam, valencià sí, tarragoní sí, urgellí també, empordanès ja no diguem, però el Xava no. Home, me cago en Déu, cuidem-los una mica, que s'emporten el pitjor de cada casa a Barcelona. Nosaltres que baixem a estudiar, els altres, s'emporten el pitjor. Per tant, cuidem-los una mica i el TV3è, home, a veure, ja sé que és molt pobre, però no és tan pobre perquè sigui un català bastard, sinó perquè sintàcticament ja és castellà. Aquest és el problema. A TV3 parla en castellà. El teu cervell sent català, però l'ànima et diu, no, aquí hi ha alguna que grinyola, xerrica. Hi ha una cosa que no, saps? És aquest el problema. Sí. Molt bé. Ja està. Molt bé, moltes gràcies a tots. La veritat, ha sigut un plaer parlar amb altres i ja anem a dinar ja, perquè ja m'estava sonant el WhatsApp, dic, això és de... Va, acaba. Vinga, ens veiem ara. Anem a dinar. Gràcies.